Fer el testament és un tràmit habitual i que no comporta gaires complicacions per a la majoria de la ciutadania. Les persones amb discapacitat sensorial, però, no ho tenen tan fàcil. La llei estableix una sèrie de requisits per comparèixer davant del notari. Exactament, el Codi Civil diu que cas d'una persona cega, sorda, muda o sordmuda, necessitaria la presència de dos testimonis que també escoltin la lectura del testament i signin amb el mateix. Aquestes limitacions, aquestes prevencions, no tenen cap raó de ser. I en ser innecessàries, però obsoletes, acaben sent discriminatòries. El Codi Civil també els prohibeix que puguin exercir de testimonis per a altres casos i no els permet tampoc atorgar un testament tancat, és a dir, introduir en un sobre el redactat de les seves voluntats sense revelar-les a ningú. Les entitats fa anys que reclamen un canvi de legislació. Diuen, a més, que el problema s'agreuja perquè quan han d'anar acompanyats de testimonis, aquests no poden ser familiars ni persones vinculades amb l'herència. Quan vas al notari, d'alguna manera estàs obligat a que dues persones que no els hi tens molta confiança o que no coneixes molt, coneguin el teu patrimoni i com el vols deixar, no? I diguem que d'alguna manera és una vulneració també del dret a la intimitat. Ara, amb la reforma del Codi Civil català, això canviarà i podran fer el testament com qualsevol altre ciutadà. També se suprimiran del text legal expressions que identifiquen les persones com a sordes, cegues o mudes, perquè això pot contribuir a eliminar l'estigmatització del col·lectiu.